què tal, com estem? Aquest vídeo serà una mica diferent als que venim compartint aquests dies. Està especialment pensat i destinat per mestres, professors, professores i comunitat educativa en general, i vol servir per compartir algunes reflexions més teòriques que hem fet al llarg d'aquests últims temps, que a més ja us hem dit veuran la llum en aquest mes de juny, si tot va bé, perquè tot està molt remogut en un llibre, però que bé, volíem compartir aprofitant que molts profes esteu a casa, si teniu alguna estona per compartir aquestes reflexions amb nosaltres serà fantàstic. Abans d'entrar en alguns conceptes que, com veureu, bàsicament han servit per reorientar la nostra pràctica educativa i encara ens orienten a l'hora de construir aquests tallers i aquests cursos que fem, explicar-vos la motivació, no? Per què vam començar aquest trajecte formatiu, què ens ha portat fins aquí. Bàsicament la idea és que nosaltres, com haureu vist en tallers, si els heu pogut portar als vostres centres o si n'heu vist alguna part en algun vídeo, etc. Nosaltres treballem moltes tècniques concretes en les nostres activitats que tenen a veure amb la llengua, amb la música, amb molts aprenentatges, si voleu, curriculars, no? I que per tant connecten molt bé amb assignatures com llengua, però també música, també amb ciències socials, en la mesura que situem al bell mig de l'aula reflexions concretes sobre problemàtiques que ens afecten com a societat, però sobretot vam començar a veure ja fa temps que el que més ens interessava i més petjada d'alguna manera deixava d'aquestes activitats era el que enumerarem després, i en parlaré, la catarsi, no? Aquesta idea de que alguns nois, no tots, i algunes noies, en el marc d'aquesta activitat expressaven coses que potser no havien trobat el moment per expressar en altres espais i fins i tot s'emocionaven, compartien reflexions importants amb el grup, i això ens marcava, amb tota la humilitat també pensem que marcava també els joves, els infants, i parlant amb vosaltres també, amb els mestres i professors, doncs valoràvem que això que estava passant era molt important i teníem ganes d'analitzar per què passava. Llavors és per això que vam fer tota aquesta aproximació, aquesta corrent que anomenem històrico-cultural, que fa ja uns mesos que us venim donant una mica la brasa amb ella i que vull desenvolupar en aquest vídeo. Intentaré fer-ho això d'una tirada i sense llegir massa, seguint aquest PowerPoint que us ensenyo, que he fet servir en algunes formacions ja. Així que som-hi, sense més preàmbuls. Per entendre això de la teoria dramàtica de la ment, primer he de fer unes petites pinzellades al que anomenem teoria de la mediació. La teoria de la mediació de Vygotsky bàsicament ens diu que la ment es construeix. Això que pot semblar molt evident, a mi em va semblar molt revelador i no tan obvi, no? És a dir, és la idea que la majoria de funcions superiors i naturals, és a dir, les nostres capacitats, les capacitats de la nostra ment, per dir-ho així, no són innates en la majoria dels casos, sinó que es construeixen. Vygotsky parla de que hi ha una filogènesi individualitzada d'aquestes funcions, i a més ho fan a través de conjunts culturals d'operadors, és a dir, que la cultura té un paper molt important, això és molt sabut, no estic explicant res que molts de vosaltres ho sapigueu. La cultura té un paper molt important al desenvolupament d'aquestes funcions, funcions com el raonament, el càlcul, la lògica, el raonament hipotètico-deductiu, però també funcions més vinculades al sentiment, a la construcció de la personalitat, a l'empatia, als plans de futur, etc. La idea per això és que aquesta construcció és mediada, per tant, és a dir, no funciona com un hardware i un software d'un ordinador, no? Que el teu cervell és un hardware i has d'introduir continguts, sinó que aquests aprenentatges es donen de forma mediada. Aquesta cultura, que és una realitat externa al cervell, per dir-ho així, ens permet reconstruir aquestes funcions, aquestes capacitats externament com a activitats, i aquestes s'internalitzen en cada un de nosaltres com a funcions superiors de la ment, no? Això és molt conegut en l'àmbit de l'educació, pel que he pogut anar veient, són les anomenades psicotècnies de l'intel·lecte, no? Del Rio sempre posa l'exemple, entre altres, de la taula de multiplicar, no? Com a exemple de psicotècnia de l'intel·lecte, és a dir, és una eina externa, cultural, que ens permet interioritzar aquest aprenentatge que té a veure amb el càlcul, no? Bé, a nosaltres ens interessa més centrar-nos en el que anomenem psicotècnies del sentiment, que pensem que és el que sí està poc centrat en l'educació, perquè el desenvolupament dels sentiments també es construeix segons aquesta teoria de la mediació, igual que la capacitat de raonament. I aquestes psicotècnies del sentiment que són les obres d'art. Té a veure amb l'art, té a veure amb no només amb la contemplació artística, sinó també amb la creació artística, i això ens connecta amb la novel·la, amb el teatre, amb la pintura, amb la música, etc. No? Per tant, és aquesta idea de que tant l'emoció com l'acció en la mesura que sense acció no hi ha aprenentatge, i l'emoció, de fet, persones molt importants vinculades a la neurociència, que segur que heu sentit en alguna xerrada, espero,
com David Bueno, posa aquesta idea de l'emoció molt al centre de l'aprenentatge, no? Pràcticament sense emoció d'algun tipus no hi ha aprenentatge significatiu. Doncs bé, tant emoció com acció, com veieu, són organitzadors de tot el sistema neurològic i per tant és molt important des del nostre humil punt de vista que els posem en el centre de la pràctica educativa. I aquests dos estan efectivament vertebrats pel drama. Què és això del drama? Com us dic, les obres d'art per Vygotsky són instruments de transformació d'aquestes funcions mitjançant una tècnica dels sentiments. I el rap és una tècnica dels sentiments. És una tècnica en la mesura, com us he dit abans, que controlant, n'hem parlat ja en algun vídeo, per exemple, aquest instrument dels 16 punts, controlant diferents tècniques que tenen a veure amb l'escriptura, amb els recursos literaris, fonètics, bàsicament és això, és una tècnica. Ens permet controlar els nostres sentiments, expressar-los, apoderar-nos dels sentiments de qui està interpretant aquesta obra, en aquest cas, una peça musical, de rap, etc. No? I a més, com a psicotècnia dels sentiments, té una particularitat al rap, que presenta, una vinculació significativa en bona part dels alumnes, no? No amb tots, però en bona part dels alumnes. Per tant, això ens possibilita un desenvolupament situat i també semàntic important de les funcions superiors. Vygotsky parla molt del drama, nosaltres parlem del rap, però pensem que hi ha una certa connexió. Nosaltres pensem que el rap també permet, en escriure en el rap construïm aquest escenari virtual que em permet comprendre'm a mi mateix, projectar-me en el futur, etc. Permet, en definitiva, un control de les emocions en un marc de representació, de projecció. Això al final és el que hem fet, jo crec, tota la gent que hem escrit, no? I això ens porta a un altre element important, que és l'element de la catarsi. La catarsi és molt important en el pensament de Vygotsky. Us convido, si puc, en un altre vídeo, o si no, a través de les xarxes, compartiré alguns textos, especialment en un llibre de Kozulin, que parla de la psicologia de Vygotsky. Explica, jo crec, molt bé en què consisteix aquest concepte de la catarsi, no? Consisteix en transformar i reestructurar els nostres sentiments. És una propietat objectiva d'algunes obres que fa que ens emocionem i que ens replantegem moltíssimes coses a través d'aquestes obres. Teatre, relat, poesia, rap, etc. Ens permeten, per tant, assajar aquesta transformació dels sentiments en situacions fictícies i, per tant, és un aprenentatge molt important del control de les emocions. Però el que és important també és que aquesta capacitat catàrtica, la capacitat d'emocionar-nos i de sentir en el lloc de l'altre a través de les obres d'art, s'ha de construir, i no només a través de les obres d'art, en general a la vida, no? Tornant a aquesta idea de la mediació i de la ment com a construcció, no? Per exemple, és coneguda la relació que hi ha entre la capacitat de fantasejar, això ha estat demostrat en diversos papers que incorporem també en el llibre, no? Entre la capacitat de fantasejar, de tenir fantasies i la intensitat en les respostes emocionals. O, per exemple, hi ha una relació també entre la capacitat de gaudir del cinema i la capacitat empàtica, no? Això ha estat demostrat fins i tot amb estudis importants. Per anar acabant, haver entès que aquestes emocions no es desenvolupen de forma directa pel coneixement, cognitivament, sinó que es desenvolupa mitjançant un complex procés cultural. És molt important posar al centre de l'educació, pensem, la dieta cultural. És a dir, què escolten els xavals i les xavales? Quina cultura consumeixen? Pensem que mestres i educadors han de ser conscients de la importància que aquests mitjans culturals tenen per la formació de la consciència dels joves. I també sovint pensem que potser no es fa prou, o com a mínim si nosaltres intentem, en la mesura de les nostres possibilitats, que tingui una importància, una centralitat en els nostres tallers. Totes aquestes reflexions i algunes més, perquè evidentment he intentat resumir-les molt succintament, orienten les activitats de Versemblant, no? Nosaltres concebem els nostres tallers com un programa de construcció funcional que és coherent amb aquesta tesi vygotsquiana segons la qual l'ensenyament només és vàlid quan precedeix el desenvolupament. Llavors, aquests tallers que portem als centres sobretot tenen un impacte en el temps si duren més d'una sessió, no? Perquè si no és molt difícil, evidentment, desenvolupar tot això que estem explicant, però es dissenyen com activitats de mediació planificada, que es van articulant en una dinàmica d'aprenentatge, que es va fent complexa, etc. Per fer-ho, com us deia, utilitzem aquests principis de la perspectiva funcional cultural, tot aquest paradigma del que us estic parlant en aquest vídeo, que han estat sintetitzats per Pablo del Río i Amelia Álvarez, que bàsicament han sigut la font inesgotable de coneixement per nosaltres en tot aquest paradigma, i us en desenvolupo uns quants, que són aquests que veieu a la pantalla. Molts són molt evidents, però crec que és un bon filtre perquè valorem el que fem a l'aula sovint i pensem si és coherent amb tots aquests principis i ens permet millorar. Nosaltres hem de millorar moltíssim encara amb aquestes coses,
El primer és el principi d'acció. Aquest principi ens diu que el sistema neurològic, ja n'hem parlat, no es desenvolupa en el buit, sinó que la gènesi és funcional. Per tant, no té sentit considerar que introduïm informació, sinó que a través de l'acció i l'experiència es desenvolupen els aprenentatges. Això què implica des d'un punt de vista versemblant? Doncs que en totes les fases del taller de rap, sigui quina sigui la seva durada, etc, el que volem és que el jove escrigui, interpreti rimes davant del grup, etc. En segon lloc, perquè aquest principi orienti les sessions, hem de tenir en compte, o tenim en compte un element clau, que és la motivació o el motiu, i és important també tenir-ho present amb el següent principi, que és el del tancament funcional. El tancament funcional ens diu, bàsicament, que l'activitat d'aprenentatge ha d'estar dirigida a una finalitat. Això se'n parla molt amb el tema de l'aprenentatge per projectes, ha generat molt debat, hi ha moltes persones que vinculen, des del nostre punt de vista erròniament, la idea de l'aprenentatge per projectes amb voluntats obscures de poders capitalistes. Nosaltres pensem que no, que hi ha una reflexió genuïna pròpia dintre de l'educació que explica, jo crec amb prou rigor, que és molt important que les activitats siguin coherents, que no es produeixin de forma parcial, que no siguin inacabades i que tinguin sentit per a l'alumne, no? Això, en el nostre cas, ens obliga a donar prioritat absoluta al fet de situar un objectiu final com a cloent del taller, ja sigui la interpretació dels versos davant del grup, o l'escriptura d'una cançó, o el que sigui, no? Sabeu que també gravem vídeos, etc. no? Si a més encara tenim més temps per allargar-nos més en el temps, ho fem situant diverses fites durant el procés que poden assignar-se als diferents participants en funció dels seus interessos. No? En tercer lloc, el principi de flexibilitat. Això també és molt conegut, però és important reflexionar-hi. El sistema funcional del jove i de l'infant és singular i és adaptatiu, però sobretot és singular. Això implica que el seu desenvolupament segueix una trajectòria diferent i és irrepetible i que hem d'atendre aquesta diversitat. No m'enrotllo més amb això perquè crec que és molt obvi, però en el nostre cas això es trasllada sobretot en que la pròpia disciplina o cultura hip-hop ens permet que diferents activitats significatives les puguin representar o liderar diferents alumnes o diferents joves en funció de dels seus interessos, no? De les seves inquietuds. El principi social ens diu que la distribució social de l'activitat s'articula, té una relació d'articulació amb la distribució psíquica d'aquestes funcions de les que estem parlant. Llavors, la presència de persones significatives és important per donar significat a aquestes activitats que fem. En el nostre cas, l'aplicació d'aquest principi a la translació és molt òbvia, no? El tallerista, en el nostre cas, és un protagonista educatiu que està implicat en el món del rap, del hip-hop, etc. Per anar acabant, el principi ecològic, ja n'hem parlat, jo crec, bastant. No? És aquesta idea de que el sistema funcional és extern, no és una cosa que estigui sota el cap, sota la closca només, i està ancorat, en català, socialment i instrumentalment a l'exterior. Per tant, la construcció educativa no pot tenir només a veure amb allò que els alumnes incorporen sota la pell, sinó que també ha de tenir a veure amb les seves cuirasses culturals, ja n'hem parlat, és la idea de posar en valor el medi cultural, i en la mesura del possible, per tant, les mediacions instrumentals que utilitzem no poden ser alienes a la cultura mediàtica dels nanos que impera fora dels murs de les escoles. Aquí entra l'idea de recursos internet, targes de so, microfonies, càmeres, per exemple, tot el que té a veure amb la tecnologia, ens apropen a la possibilitat d'apropar-nos, valgui la redundància, als joves, i a més d'apropar-nos a la seva pròpia dieta cultural i que puguin arribar a construir-la pels propis mitjans, que és el més important, en definitiva. I finalment el principi dels principis, el principi directiu, la idea que és molt important dirigir la teva pròpia vida, el teu propi comportament i que aquesta és la funció de les funcions. Parlàvem de que era important llegir, d'escriure, de que fos una activitat pràctica en el principi d'acció. Doncs bé, aquest principi el que ens diu és que no només es tracta de llegir, es tracta de llegir-se, no? Que l'alumne valori les seves circumstàncies, les seves preocupacions, els seus anhels, i que no només escrigui, sinó que s'escrigui, escriure's com una idea de construir la seva pròpia vida, no? Orienti les seves decisions, producte d'un procés de reflexió i catarsi com del que hem parlat. I ja està, fins aquí una mica les reflexions que volíem compartir, esperem que us puguin servir d'ajuda en algun sentit, ens seguim veient aquests dies, cuideu-vos molt, estimeu-vos molt, una abraçada molt forta.